Bona nit a tothom. Moltes gràcies per la seva assistència. Al maig de l'any passat, el professor Borja de Riquer va donar la seva darrera classe magistral amb motiu de la seva jubilació, només com a professor universitari, no com a historiador. I va parlar del Cambó i de la Xade, i el diari El País l'endemà va fer un article que era del Carlos Gelgui, em sembla, que es titulava Cambó, classe magistral de sobornos. Jo vaig veure allò però no hi vaig pensar més, però el 2016 va publicar aquest llibre del Cambó a Argentina i vaig anar a una de les moltes presentacions que s'ha fet del mateix, i al sentir-ho vaig veure que havíem tancat massa aviat el segle aquell que teníem sobre la corrupció, que ja havíem fet 4 conferències i ja el donàvem per dat i beneït, però vaig veure que necessàriament havíem d'allargar-ho amb una conferència més sobre, encara que fos històrica, sobre la corrupció, i en aquest cas amb Cambó i el cas de la Xade argentina. El professor Borja de Riquer és un historiador ben conegut, prou conegut, ha vingut en aquesta casa diverses vegades, normalment portat per la Junta o per la secció d'Història, però jo crec que aquest és un tema que té molt a veure, molta relació amb el tema econòmic. Té una gran obra que m'ha dit que fos breu en la seva presentació, però jo com a estudiant o durant la tesi, etc., he fet servir diverses de les coses que ell ha fet sobre història de Catalunya, els volums de la història del Pierre Vilar, altres coses de l'Associació d'Història Contemporània, i recentment ha continuat la seva producció, que no per prolífica deixa de ser menys important, en la que destaquen, per exemple, diversos llibres sobre el Cambó, aquest és el tercer si no m'equivoco, un volum de la història d'Espanya dirigida per Fontana, que és la dictadura de Franco de l'any 2010, i després tenia també un llibre que es separa una mica del tema aquest, que era un llibre publicat fa poc titulat Anar de debò, els catalans i Espanya, que és un conjunt d'articles seus, alguns llargs i altres més aviat de diari, que es va publicar a Rosa dels Vents. Bé, jo vull agrair a Riquer que hagi vingut a explicar una vegada més això, que ja aviat l'avorriràs. No. Però crec que valia la pena que vingués aquí a l'Ateneu a explicar-ho, i no cal dir que és molt recomanable el llibre, i si algú després es queda amb ganes de saber-ne més del que avui s'explicarà, ho té a mà, i res més. Dono la paraula al professor Riquer. Moltes gràcies, Joan Maria. Bé, la meva intervenció estarà integrada per dues parts. Una primera, que faré una certa síntesi, cosa que és difícil, del llibre. Un llibre de 500 pàgines no és fàcil de sintetitzar, i després faré unes reflexions sobre què aporta a la història de la corrupció política el meu estudi. Evidentment estan entrelligades, però una part és més descriptiva i la segona és més analítica. Aquest llibre té un origen molt clar. Jo pretenc algun dia fer una gran biografia de Cambó, i un dels temes pendents i que cobert ple de llegenda era la famosa fortuna, no solament quantificar-la, sinó també d'on procedia, com la va administrar, etc. I és això el que em va portar a començar a recercar materials, i clar, un dels temes fonamentals era el seu paper com a directiu màxim de l'empresa hidroelèctrica més important de Latinoamèrica, que té diferents noms, primer es diu CATE, després XADE, després CADE, però és la mateixa, i que ell la va presidir durant 27 anys. I, evidentment, gran part de la seva fortuna procedeix aquí.
enfincar-me a estudiar la Chade, vaig veure que necessitava documentar-me. He tingut molta sort, tot i que he fet de detectiu. He trobat molta documentació, molta confidencial i fins i tot secreta, de la mateixa companyia o de governs, del govern espanyol o de l'argentí o d'altres, i també correspondència privada dels dirigents. Això m'ha pogut permetre reconstruir 60 anys d'història d'aquesta companyia. Evidentment sempre falten documents, però bueno, Déu-n'hi-do. La gran sorpresa va ser comprovar que aquesta companyia era una companyia que havia protagonitzat a l'Argentina, concretament a Buenos Aires, conflictes notables durant més de 30 anys, cosa que aquí es desconeixia. Per tant, en les biografies de Cambó vostès no trobaran en absolut els escàndols de la Chade. Es parla, sí, era el president de la Chade i tenia molts diners, això, però el tema desapareix, no és tractat. En cap moment apareix, com veuran, el protagonisme de Cambó en aquesta companyia i els seus problemes. Sintetitzant molt, a 1898 els alemanys de l'AEG, l'AEG és l'empresa elèctrica més important d'Europa i la segona del món en aquell moment. Pensin que estem al moment, finals del segle XIX, començaments del XX, que és la revolució elèctrica. És a dir, el més innovador que s'està introduint és la difusió de l'electricitat com a font energètica fonamental. Serà rapidíssima i produirà una autèntica revolució. L'AEG Alemanya crea la CATE, Companyia Alemana Transatlàntica d'Electricitat, a l'any 98. Aquesta companyia acaba sent la principal inversió alemanya a l'estranger abans de la Primera Guerra Mundial. Buenos Aires és la ciutat més dinàmica d'Amèrica Llatina, amb molta diferència. Està creixent econòmicament espectacularment la ciutat i el seu hinterland. En 1900 ja té 1,5 milions d'habitants, la seva àrea metropolitana 3 milions, i a 1930 el nivell de vida de Buenos Aires és el doble de Barcelona, és similar al de Londres o París. El nivell de renda de vida a Buenos Aires és de molt un centre el més dinàmic de tota Amèrica Llatina, comparable amb Londres, amb París o en Nova York o Chicago, el 1930. Per tant, la companyia que s'instal·la allà i que aconsegueix el monopoli, pràcticament el monopoli de la distribució elèctrica, té un futur impressionant. Com a resultat de la Primera Guerra Mundial, els alemanys han estat vençuts i les clàusules del Tractat de Versalles imposa les sancions que han de pagar els costos de la guerra. Si no tenen diners, els vencedors es poden incautar de les empreses alemanyes, sobretot començant per les que estan a l'estranger. La perla de la corona és la CATE. Per tal d'evitar-ho, els Rathenau, que són els propietaris de l'AEG, el Walter Rathenau, que és un personatge fascinant, que algun dia, si volen, els hi faig una conferència al Rathenau, que és sensacional, és un dels personatges més interessants de la política i de l'empresa i del mecenatge europeu del segle XX. El Rathenau, juntament amb un holding belga que tenia diners posats allà, la Sofina, organitzen una operació d'enginyeria financera per tal d'evitar que aquesta companyia sigui incautada. És a dir, què fan bé? Fan veure que la venen a uns estrangers, a uns banquers que no han participat en la Primera Guerra Mundial, no són ni dels vençuts ni dels vencedors, per tant serà una empresa d'un país neutral i ja no serà incautable. L'home que organitza tota aquesta operació és Cambó, a 1920, juntament amb un altre personatge fascinant, Danny Heinemann. Danny Heinemann és un jueu nord-americà d'origen alemany
que és el gran home de la Sofina i serà segurament l'empresari elèctric més important del món gran part del segle XX. És, entre altres coses, la Sofina són els amos de la Barcelona Traction, de la canadenca, i tenen les empreses elèctriques més importants de França, d'Alemanya, de Portugal, d'Espanya, de Brasil, de Mèxic, de l'Argentina i una bona part dels Estats Units. Això és la Sofina, una cosa grossa, com la General Electric. Els homes de la Sofina, en Cambó i Walter Knotel, fan aquesta operació, fan veure que són espanyols que ho compren, això és fals, els espanyols no tindran més enllà d'un 15% de la propietat, en el millor dels casos, el que fan és traslladar, canviar unes accions per altres, i el que sí que es produeix a partir d'aquest moment és que la Sofina guanya terreny dins de la companyia en prejudici dels alemanys. Els alemanys de l'AEG deixen de ser majoritaris, sobretot perquè volen cobrar diners. Perquè, clar, en aquell moment el marc alemany està enfonsant-se a 1920 i, en canvi, que els hi donguin pessetes els hi va molt bé i volen cobrar. I el que fan és vendre, de fet, i qui s'aprofita, de fet, sobretot són suïssos, belgues, nord-americans, etc., i no tant els espanyols. Resultat, la nova companyia de 1920 es diu CHADE, Companyia Hispanoamericana d'Electricitat, i l'any 36, ja ho explicaré, passa a denominar-se CADE, Companyia Argentina d'Electricitat. És la mateixa empresa que va canviar. Quan es forma la CHADE espanyola, pensin que serà la tercera empresa espanyola per volum econòmic, després de les dues ferroviàries, de la Madrid-Barcelona-Alicante i de la Caminos de Hierro del nord d'Espanya. La tercera és la CHADE. És la primera inversió espanyola a l'estranger, però és l'empresa que dona més divises al tresor espanyol i dona més dividendos als seus accionistes. Quan esclata la Guerra Civil, per exemple, les accions de la CHADE s'estan cotitzant a la borsa de Zúrich al 750% del valor nominal, 7 vegades i mig. L'any 28, per exemple, la CHADE ha donat als seus accionistes un dividendo del 20%. Hi ha altres anys que només dona el 17, el 18, el 16, sempre per sobre del 12 o el 15%. O sigui, un negoci fabulós, fabulós. Qui són els protagonistes d'aquest negoci? Per una banda, Francesc Cambó. Cambó és el president del Consell de Direcció, de l'executiu, que són 5, i després és primer vicepresident del Consell d'Administració, perquè agafen el vell marquès de Comillas i el posen de figuron fins que es mor l'any 27, i llavors ja és Cambó directament qui fa de president del Consell d'Administració fins que es mori l'any 47. Heinemann, l'home de la Sofina, és el vicepresident, i després allà estan representats holdings internacionals importants, sobretot la banca suïssa, el crèdit suís, aristòcrates i nobles britànics i belgues i holandesos, quantitat de gent important del món, sobretot de la indústria elèctrica, per exemple, el Conte Volpi, que és el ministre d'Hisenda de Mussolini i el president de la companyia Adriàtica, que és la més important elèctrica d'Itàlia, està en el Consell d'Administració, el Reginald Maclean, que és Lord de l'Almirantazgo i president del Banc d'Anglaterra, membre del Consell d'Administració, és a dir, la llista és... Hi ha 3 o 4 exprimers ministres belgues, ministres francesos, britànics, en fi. És a dir, l'aristocràcia, diguem-ne, oligàrquica europea. Això permet, per exemple, a Cambó tenir unes relacions personals en el món dels grans negocis internacionals com dubto que hi hagi cap altre polític espanyol d'aquella època. Aquesta companyia té moltes històries, 500 pàgines. Només citaré les 3 o 4, podien dir més cridaneres. Per una banda, els grans beneficis dels seus organitzadors. Jo he pogut localitzar la correspondència privada
en la que el Heinemann i Cambó reparteixen els beneficis. Bueno, i aquí els que muntem això, com ens ho farem? Entre el comitè de govern i el Consell d'Administració es queden el 10% dels beneficis de la companyia. El repartiment que li toca a Cambó és un 1,5% i a Heinemann també. Pensin que, per exemple, això significa que Cambó cap als anys 30, només de la Chade, entre les comissions de beneficis i les 20.000 accions que arriba a tenir, té uns ingressos aproximats d'1,5 milió de pessetes or dels anys 30. Perquè facin una idea, això avui serien de 15 a 20 milions d'euros cada any, només de la Chade. Pues té accions d'altres companyies, però la Chade li dona com a mínim l'equivalent a uns 15 milions d'euros cada any. A Heinemann el mateix, evidentment. Per arribar a tenir aquests conflictes, aquests beneficis, vol dir que aquesta companyia actua amb una impunitat absoluta, com després explicaré en més detall. Passa per tota mena de peripècies. Primer, liquidar els seus rivals. Per això utilitza tota mena de procediments, entre altres el xantatge. La seva baralla amb la rival, la Italo, acaba sent una guerra d'influències a veure qui compra més polítics i qui arruïna més als altres. Liquidades les competències, i finalment hi ha un acord entre la Italo i ells, venen els conflictes amb els usuaris. Els usuaris protesten per les tarifes. Les tarifes són altíssimes i no baixen malgrat l'increment de productivitat. Fixin, entre l'any 20 i el 30, en 10 anys, la productivitat de les empreses de la Chade es multiplica per 5. Per tant, el cost de l'electricitat li baixa a la 5a part. Es mantenen les mateixes tarifes. No hi ha cap rebaixa. Per tant, estan sobrecarregant respecte a l'usuari, diguem-ne, i traient uns beneficis absolutament excessius. Hi haurà mobilitzacions i sortiran unes societats de fomento, l'equivalent societats de consumidors, que denuncien, que surten al carrer, que els porten als jutjats, que pressionen a l'Ajuntament. No aconseguiran res. Entre altres coses perquè la Chade té la complicitat de bona part de la premsa. La forma de tenir complicitat de la premsa és molt fàcil. És pagar diners als diaris o sobretot als responsables d'economia i en alguns casos, per exemple, en el cas de La Nación, el responsable d'economia el fiquen al Consell d'Administració de la companyia, amb la qual, evidentment, no sortirà ni un sol article a La Nación contra la companyia. El procediment és ràpid. Hi ha un moment interessant, que és l'any 1936. Passen dues incidències importants. La primera, esclata la Guerra Civil Espanyola. La Chade és espanyola i és la principal inversió espanyola a l'estranger. Per tant, és objecte de desig tant pel govern republicà com pels franquistes. S'aterroritzen i ara només faltaria que el govern Largo Caballero se'ns incauti de les nostres propietats que estan a l'estranger per comprar armes. Què fan? Ràpidament una altra operació d'enginyeria financera per desespanyolitzar-la. Ja de forma secreta, l'agost del 36, traspassen totes les accions de la Chade a una companyia holandesa que s'han inventat, que es diu Fimalec. Això ho fan per secret l'executiu, sense donar comptes a ningú. I després, ja de forma més formal, el 9 de novembre del 36 fan una assemblea d'accionistes en què traspassen totes les accions de la Chade a la CADE Argentina, Companyia Argentina de Electricidad. Per tant, la Chade només és propietària d'accions, però no és propietària de la propietat. La propietat resideix en la CADE. La Chade es converteix en una societat de cartera. D'aquesta manera, ja no és possible una intervenció per part de cap franquista ni pels republicans. Però li han de vendre
això en el Franco. Evidentment, els de la Chade estan donant-li diners a Franco des del primer moment. El Cambó, ja a l'agost del 36, ja dona un xec per valor de 10.000 lliures esterlines al representant de Franco a París, que no està malament. 10.000 lliures d'aquell moment segur que és una xifra considerable. Què fan? Pues el Joan Ventosa, vicepresident de la companyia, se'n va a Burgos i li ven a Franco, a la Junta franquista, que el govern argentí i la municipalitat els ha obligat a nacionalitzar en Argentina la companyia, que ells s'han resistit i no han pogut, i fins i tot fan unes cartes falses. Us enviem les cartes falses perquè les utilitzeu dient allò, presenteu, sí, mira, és l'intendente i el govern que ens ha obligat i no sé què. No hem tingut més remei que sotmetre'ns a la passió del govern argentí. Això és mentira, tot això ho han muntat ells i al govern argentí li ha semblat molt bé perquè se posa una medalla, però tot això ho han muntat ells. O sigui, és una cosa absolutament descarada. I a finals d'aquell any 36, entre novembre i desembre, hi ha un episodi escandalós que és tota la negociació de canviar, ampliar i modificar la concessió de l'electricitat que tenia ja la Chade-Cade, perquè ja utilitza els dos noms, en la municipalitat de l'Argentina. De Buenos Aires, perdó. Volen ampliar el termini i també retocar tota una sèrie de qüestions tècniques que els hi eren molestes perquè significava una certa fiscalització. Llavors organitzen una campanya interessantíssima que jo he pogut seguir perquè he tingut la sort de trobar un informe confidencial que explica amb pèls i senyal tota aquesta campanya. És un informe de 20 fulls. Es dediquen, primer, infiltrar-se amb els partits polítics, sobretot en els hostils, els socialistes, per veure com reaccionaran davant de la concessió. En segon lloc, controlar la premsa perquè informi el que vulguin. Infiltrar-se en les societats de consumidors, les societats de fomento, per impedir que aquestes vagin en contra. I creen unes alternatives. Hi ha un moment que hi ha dos societats de fomento enfrontades, la subvencionada per la companyia i la dels consumidors, i s'arriben a barallar al carrer a bufetades. Després, i sobretot la gran operació, és finançar i subornar el Partido Radical, que és majoritari en el Consejo Deliberante, subornen a 18 regidors i subornen a l'expresidente Alvear, el dirigent prestigiós del Partit Radical, perquè aquest doni el vistiplau. És una operació complicadíssima perquè hi ha tota mena d'intrigues, intervenen ministres, el president, que és el Justo, que és un militar també subornable, que també suborna, que acaba en una sessió maratònia del Consejo Deliberante, una sessió de 24 hores seguides, que entre altres coses, un cronista diu, i al final entraron unos y desalojaron la barra a tiros. És a dir, al final van haver trets entre el públic i van saltar. La qüestió és que s'aprova una concessió enorme que amplia en 30 anys més i que dona a la companyia uns beneficis impressionants. Cambó i Heinemann estan contentíssims. Fins i tot tinc un telegrama en francès de Cambó felicitant a Heinemann com a general en xef de cette batalla, en aquesta batalla que hem guanyat. Quan després Cambó vagi a l'Argentina, anys després, haurà de reconèixer que aquella operació és un dels més grans afronts que ha patit l'Argentina. És un dels insults més grans que han rebut els argentins perquè llavors els vam tractar com si fossin una colònia. Diu, fins als meus més grans amics em diuen que allò fou vergonyós i que ens hauria de caure la cara de vergonya d'haver protagonitzat aquest afer. És tan gros
l'afer i l'escàndol que apareix a la premsa, que en el llenguatge porteño, a partir de llavors apareix la paraula xadista. Vos soy un xadista, equival a trampós, extraperlista, poca vergonya, polític venut. De la mateixa manera que a Espanya es va generalitzar l'estraperlo, a l'Argentina es generalitza a Buenos Aires sobretot la paraula xadista. Vos soy un xadista, és a dir, un corrupte. 2 episodis més. L'any 1940, amb la invasió alemanya de Bèlgica i França, la Sofina té la seu a Bèlgica. Està dirigida per Heinemann, que és un jueu d'origen nord-americà, però família alemanya també molt antinazi. És interessant, però és una història complicada, però bueno, no l'explicaré. Entre altres coses, Heinemann és el que salva la vida a Konrad Adenauer. Els fa sortir d'Alemanya i el refugia a Bèlgica i d'aquí el factura a Anglaterra. O sigui que és un personatge bastant curiós. Bueno, què fan? Preveuen la invasió de Bèlgica pels alemanys i fan més operacions d'enginyeria financera. Tots els béns de la Sofina els col·loquen primer a una societat luxemburguesa que es diu Sodec, però també invadeixen Luxemburg, fan una altra operació i tot el de la Sodec va a una societat de Panamà, que es diu Sovalles. Per tant, localitzen tota la Sofina amb la Chadi inclosa i la Barcelona Traction inclosa, tot està localitzat al Panamà, amb una societat que es diu Sovalles. Aquí també es produeix un episodi que els economistes han estudiat molt poc i els historiadors tampoc molt poc. A la primavera del 40, tots els mitjans econòmics i polítics europeus hi ha la sensació que els alemanys de Hitler es menjaran tota Europa i que acabaran fins i tot invadint també Suïssa. Si han invadit Holanda i Bèlgica, que eren neutrals, es detendran en bat de Suïssa, ho poden invadir. Per tant, perillen els diners que tenim a Suïssa. I hi ha un trasllat massiu de fons econòmics de Suïssa cap als Estats Units. De Suïssa, de França, de Bèlgica, entre ells els diners de Cambó. I jo he tingut la sort de poder localitzar les transferències que fa el senyor Cambó dels seus bancs suïssos, belgues i britànics, tot cap a, bàsicament, Estats Units, Canadà i alguna cosa ja a l'Argentina. A tall d'exemple, trasllada l'equivalent en aquella època a uns 3 milions de dòlars. És difícil fer avaluacions avui, que seria, jo dic, aproximadament uns 300 milions d'euros, que té en valors de borsa. El seu patrimoni és superior perquè, clar, els béns, diguem-ne, immobiliaris no els pot traslladar. Trasllada, això sí, bona part de la col·lecció pictòrica, que també val molts diners. Un altre episodi, tal vegada el més escandalós. Entre el 43 i 45 hi ha residint Cambó a l'Argentina. El juliol del 43 hi ha un cop d'estat militar de joves coronels nacionalistes que es fan al poder a l'Argentina i posen fi al que allà denominen la dècada infame i corrupta. Un dels programes és allò, revisió a fons de tota la política corrupta que s'ha fet. Una de les primeres coses és creació d'una comissió investigadora sobre les companyies elèctriques i en concret la CADE. Un coronel, Matías Rodríguez Conde, és nomenat president d'aquesta i actua com un coronel. Primera actuació, assalt a la seu de la CADE i s'incauten de tota la documentació de la companyia. El Cambó està terroritzat. En una carta diu: és que els hi han agafat tots els telegrames, tots els papirs, amb tots els negocis bruts. Diu, ho tenen tot,
ho han agafat tot, ho guardàvem allà perquè arribessin els militars i ho emportessin. Són uns desgraciats, aquests papers no es tenen mai, es destrueixen, no es tenen més amagat. Diu, ens ho han agafat tot. Per tant, aterroritzat. La comissió comença a actuar dràsticament, crida a declarar els directrius de la Chade, el belga Reno Brossens, que és el capo, a 3 catalans, Rafael Bales, que és l'home, el braç dret de Cambó, Andreu Bausili, també és cridat, i altres. El Bales està retingut 15 dies en interrogatori, és allò encarado, amb regidors que han cobrat, i alguns d'ells, sí, este senyor me dio el dinero, o sigui, declaren davant d'ell els que han rebut els diners, dient que és ell que els hi ha pagat. Cambó està espantat. Pensin que en aquell moment hi ha una altra comissió que està investigant una altra companyia corrupta, que es diu la Chadopip, que és la que construeix el metro de Buenos Aires, el metro dels espanyols, que els hi diuen, la línia de Retiro. Si vostès van en aquell metro, hi ha unes paradetes que hi ha unes rajoles amb pobles espanyols bastant curiosos. Allò, la Fèria de Sevilla i l'Alhambra de Granada, etc. És el metro dels espanyols. Aquesta companyia és investigada i el seu president, que és el conde de Guadalhorce, Rafael Benjumea Burín, un Benjumea de la família dels Benjumea, que ara surt d'aquí, és el besavi de tots aquests, que havia estat ministre de Foment a la dictadura Primo de Rivera, i el seu germà en aquell moment és el ministre d'Hisenda de Franco, l'altre Benjumea, el conde de Benjumea, és ministre d'Hisenda, doncs el Guadalhorce és detingut i empresonat durant 4 mesos a la presó de Villa Devoto. És divertidíssim veure els telegrames d'indignació dels ambaixadors espanyols. Il·lustre caballero español tratado como vulgar delincuente. Esto es inaceptable. Bueno, clar, si fiquen a la presó al Guadalhorce, per què no fiquen a Cambó? Que la companyia seva és més corrupta i més gran. Per tant, està tremolant en aquell moment. Davant d'això es produeix a la Chade una gran divisió entre què fer. Cambó és partidari de negociar amb els militars, reconèixer l'error del 36 i si han de refer la concessió, fer-la. En canvi, Heinemann i Ventosa, una a Nova York i una altra a Barcelona, diuen que de cap manera, que res de negociar, aquí aguantar perquè al final no ens en sortirem. Arriba a tal punt la crisi que Cambó és totalment desautoritzat, amenaça en dimitir i de facto deixa de ser el directiu decisiu d'aquesta companyia. Al febrer del 45 la comissió presenta el seu informe, 1.000 fulls. Sensacional. Expliquen amb tota mena de detalls, perquè tenen les proves, totes les pràctiques corruptes de la companyia. I la comissió proposa incautació per part del govern, de l'Estat, nacionalització i persecució als dirigents. I entre els dirigents cal processar també el senyor Heinemann, el senyor Ventosa i el senyor Francesc Cambó. L'únic que està a l'Argentina en aquell moment és Francesc Cambó. Això el 15 de febrer del 45. 3 dies després, el govern militar del general Farrell decreta dissolució de la comissió, incautació de tota la documentació, prohibició de que es publiqui l'informe, que passa a ser secret. Què ha passat aquí? Una comissió que ha estat treballant 1 any i mig i en l'últim moment, plaf! Bé, llavors, a base d'investigar i rastrejar, hi ha com a mínim 3 vies que explica això. Una primera, la més important, la intervenció del vicepresident
del govern militar i ministre de la Guerra i de Treball, Juan Domingo Perón. Perón, com dirà Brossens, paró el informe sin recibir plata. Mentira, perquè després rebrà plata. En aquell moment no, però després sí. Ha intervingut també un altre personatge, que també algun dia li dedicaré un llibre, que es diu José Miguel Figuerola, Pepe Figuerola. Pepe Figuerola és un català que havia tingut càrrecs en la dictadura de Primo de Rivera en el Ministeri de Treball, que l'any 30 surt per cama, se'n va a l'Argentina, com és amic d'un nebot de Cambó, l'enxufen a la Chade, és un espavilat advocat que de seguida fa carrera dins de la Chade i fora de la Chade es converteix en un gran especialista en comitès paritaris i política laboral, fins a tal punt que entra en la Secretaria de Trabajo argentina i de seguida es converteix en el cap de la secció d'estadística i fa informes sobre el paro obrero, el censo obrero de Buenos Aires, és a dir, un home brillant i llest. Quan Perón, a l'any 43, després del cop militar, es fa càrrec de la Secretaria de Trabajo, quan va prendre la possessió del Ministeri, el que el rep en nom dels funcionaris és el Pepe Figuerola, que fa un discurs sobre els problemes de la classe obrera a l'Argentina. El Perón queda fascinat, diu, aquest tio, assessor meu. Se l'agafa d'assessor i es converteix en el braç dret de Perón en tota la política laboral. Tota la política laboral del peronisme surt del cap del Pepe Figuerola. El Pepe Figuerola, per tant, es converteix en el braç dret i és un català de la Chade. I és el que fa d'intermediari, com veurem, entre la companyia i Perón, durant aquest afer i després durant el peronisme. Per tant, ha estat això el que ha parat la investigació. La Chade s'ha salvat. Durant 10 anys, l'informe Rodríguez Conde estarà segrestat. No es coneixerà fins a la caiguda del peronisme. A l'any 55, quan torna un altre cop militar, es carrega el Perón, una de les primeres coses que la premsa comença a publicar és una part d'aquest informe explicant això el peronisme ho ha tingut tapat. I es torna a plantejar el tema de la Chade. Què fer amb la Chade? Tothom diu, aplicar el que deia l'informe Rodríguez Conde, són uns lladres, està demostrat, etc. Aquí l'Estat se l'ha d'incautar i de cap manera. Això és molt fàcil de dir, però en un moment que l'Argentina està arruïnada i està demanant ajut al Fons Monetari Internacional i al Banc Mundial, incautar-se d'una companyia de propietat estrangera és difícil. La Sofina, els belgues, mobilitzen l'ambaixada nord-americana, britànica, belga, suïssa, etc., i fan un xantatge al president Frondizi, que ha guanyat les eleccions del 57. Això no pot ser, vostès no es poden incautar això perquè si no, no hi ha crèdits. És a dir, no hi ha crèdits internacionals si vostès s'atreveixen a nacionalitzar aquesta companyia. Però no solament això, sinó que encara és pitjor. Es fa una valoració. Finalment arriben a un acord, diuen, farem una societat mixta, pública i privada, d'aquesta companyia que farà el subministre a tot el Gran Buenos Aires, el SECBA, el Servicio Eléctrico del Gran Buenos Aires. I hem de valorar què significa l'aportació de la Chade. Segons l'informe Rodríguez Conde, l'aportació de la Chade ja estava amortitzada perquè ha anat rebent cada any un 2% d'això, i per tant després de 50 anys ja ha rebut el 100% de l'invertit. El govern Frondizi no accepta aquest criteri, fa que sigui la companyia la que valori el cabal, perquè considera que ni l'Estat ni la municipalitat tenen mitjans tècnics per poder avaluar el valor d'allò. Resultat és 90 milions de dòlars
de l'any 59. Perquè es facin una idea, la pesseta anava a 60 pessetes $1. Són 5.400 milions de pessetes de l'any 59. Equivalia a tot el que era el pressupost del Ministeri d'Educació Nacional espanyol. Això és el que li paguen a una companyia que ja estava amortitzada per pressions internacionals. Afegeixo una petita nota final i després passem a les valoracions més generals. Mentrestant, què passa amb la XADE? La XADE espanyola és aquesta societat de cartera que només té valors i, clar, són propietaris d'accions dels accionistes de la CADE i, per tant, funciona bé. I amb el règim de Franco sembla que en principi tot va bé, sobretot la primera etapa dels anys primers 40, d'altres coses perquè el ministre d'Indústria, el Demetrio Carceller, que algun dia s'hauria de fer una bona història del Demetrio Carceller i dels seus fills i nets. L'ambaixador britànic a Madrid l'any 45 diu que el Demetrio Carceller és el polític més corrupte d'Espanya. Això segons opinió de l'ambaixador britànic. A l'any 45. El més corrupte és el Carceller. Carceller tracta molt bé, és molt amic del Ventosa i tracta molt bé a la companyia. El problema és que cau Carceller i puja el Juan Antonio Suances, que és un enginyer naval absolutament nacionalista, feixista, amb mentalitat feixista, autàrquic. I aquest home es deixa seduir i convèncer per Juan March de que això de que els interessos estrangers en indústries espanyoles no pot ser, és quan organitzen la famosa operació contra la Barcelona Traction, però clar, resulta que la XADE és dels mateixos amos. La Sofina és la propietària de la Barcelona Traction i de la XADE. Llavors, a la XADE l'agafen en aquesta immensa batalla entre la Barcelona Traction i el govern franquista i March. I és la que rep la tallada més fort, perquè és la més feble, és espanyola, i van per elles. Llavors, per exemple, el 12 de desembre de l'any 46, el dia en què Espanya és condemnada per les Nacions Unides a San Francisco, aquell mateix dia Suances es dirigeix a les Cortes Espanyoles en un discurs en què acusa a la gent de la Sofina, de la Barcelona Traction i la XADE de propósitos antiespañoles y antipatrióticos y de estar al servicio de los exiliados rojos republicanos. La gent de la XADE se li posa els pèls de punta, és a dir, que els hi diguin això a les Corts, clar, és situar-los en el pitjor lloc. Això s'afegeix amb un discurs maniobres judeo-catalanistes, Heinemann jueu, catalanistes Cambó i Ventosa. Per tant, els deixen descol·locats, no saben com reaccionar, fan una carta de protesta en el ministre, però el Suances va per ells. Crea una comissió investigadora, troben irregularitats en la companyia, suspenen a tots els consellers espanyols i llavors es produeix una cosa al·lucinant, en la meva opinió. La XADE serà dissolta 2 vegades i les 2 vegades de forma il·legal. En primer lloc, el Consell de Ministres, el 15 d'agost de l'any 48, dissol la XADE a efectos fiscales, cosa que és una fórmula jurídica raríssima. Que jo sàpiga, una societat anònima només la poden dissoldre o els seus accionistes o un jutjat, però mai el Consell de Ministres. Pues el Consell de Ministres franquista la dissol. Això és un brindis al sol, perquè, clar, els accionistes autèntics estan a Brussel·les i diuen, ja em pots dissoldre, que jo estic allà. I després, el 21 de gener del 49, es reuneixen a Luxemburgo els accionistes majoritaris, que són els del Sofina, i la dissolen.
Però aquesta també és il·legal, perquè una societat espanyola no pot ser dissolta a l'estranger. Ha de ser a territori espanyol, segons la legislació de l'època. Per tant, és una companyia dissolta 2 vegades, i les 2 il·legal. Bé, vaig ràpid. Què aporta la història de la corrupció política al que he trobat? Seré molt sintètic. Primer, l'hàbil estratègia dels corruptors. Tenen una notable habilitat aquests holdings elèctrics, la Sofina, la Chade, la EG, per instal·lar-se a un país amb grans possibilitats, com Argentina, de gran dinamisme econòmic, on hi ha un notable descontrol administratiu dels serveis públics. I hi ha una certa tradició de complicitats amb polítics de cara a afavorir interessos estrangers. Per exemple, els ferrocarrils britànics s'havien instal·lat a l'Argentina també mitjançant xarxes corruptes. Han esclatat a l'Argentina alguns escàndols anteriors, per exemple, la construcció del clavegueram de Buenos Aires és un escàndol també de corrupció. Per tant, un lloc on ja hi ha tradició de corrupció i a sobre és un lloc molt dinàmic. Tenen prou habilitat per imposar els seus interessos d'una forma descarada. Per exemple, una cosa al·lucinant, que això els economistes argentins sempre s'esveren. Aconsegueixen imposar que pràcticament fins a 1950 a l'Argentina predomini l'electricitat produïda per centrals tèrmiques quan és un país que té enormes recursos per la indústria hidroelèctrica. Allà hi ha aigua a punta pala, la que baixa, diguem-ne, evidentment la que baixa del Paranà i del Paraguai, i el Río de la Plata, i dels Andes. Allà les possibilitats de la hidroelèctrica eren enormes, però els interessos de les tèrmiques s'imposen fins al punt d'aconseguir concessions que es digui de l'electricitat que es consumeixi al Gran Buenos Aires, primer ha de ser la tèrmica. I si la tèrmica no pot, llavors l'elèctrica, però de cap manera accepten la competència. Això ho imposen. Cal tenir en compte que la tèrmica, les usines que té sobre la famosa usina de l'any 29 en el Puerto Nuevo de Buenos Aires, que és la tercera tèrmica més important del món, importa el carbó de Gales. Per tant, perquè les mines de Gales són de la Sofina i la Sofina col·loca el seu carbó a la seva seu. Per tant, han de fer una travessia des de Cardiff fins a Buenos Aires, vaixells, però com el Río de la Plata no és massa profund, no poden ser vaixells de més enllà de 30.000 tonelades. La usina consumeix 5.000 tonelades cada dia. Per tant, necessiten un vaixell cada setmana i aquests vaixells tornen buits. Per tant, els nòlits són caríssims. Però tot això ho imposen, diguem-ne. Imposen tarifes altíssimes a base de contractes fraudulents en què l'usuari difícilment no solament els entén, sinó pot recórrer, perquè és una mena de o signes o no tens electricitat, és molt difícil interpretar les tarifes. Quan els consumidors protesten i van als jutjats i denuncien a la companyia, s'allarga moltíssim el procés i finalment s'acaben cansant. Com aconsegueixen aquesta impunitat? Primer, amb el suport de funcionaris dels serveis públics. És a dir, els serveis municipals que haurien de controlar la Chade i la CADE pràcticament els hi deixen fer, no intervenen per res. Després, mitjançant aquest tipus de complicitat que tenen amb la premsa i els periodistes. Complicitats que s'amplien al món acadèmic. La companyia té diversos economistes en nòmina que fan informes a favor de la companyia, entre ells gent destacada com Alejandro Bunge, Raúl Prebisch, Tomàs Le Breton, possiblement els 3 economistes més importants de l'Argentina de llavors. Per tant, el món acadèmic el tenen bastant subornat. A més, tenen l'habilitat d'incorporar
en el Consell d'Administració a gent important, importants empresaris, gent ben relacionada, polítics, o allò que he dit abans, el Tito Arata, que era un dels homes del diari La Nación. En moments crítics, quan hi ha problemes, llavors pressiona el polític que li toca, sigui un regidor, sigui un intendent, sigui un ministre o, si cal, el president o directament el partit. Si cal, es poden fer xantatges. Per exemple, explica el mateix Brossens com va convèncer Perón de que l'any 45 l'informe aquell havia d'estar liquidat. Li va dir el següent: miri vostè, aquesta empresa és fonamental, però durant aquests anys de la Guerra Mundial, des del 39, no hem pogut fer reparacions ni canviar res per culpa de la guerra. Estem a punt de fer fallida. La Sofina és prou forta als Estats Units per impedir que arribi ni una sola bombeta per reparar les centrals. És a dir, tot el subministre de material que ha de servir per renovar i posar en funcionament, això depèn de nosaltres. Si nosaltres ho bloquegem, Buenos Aires es queda a les fosques en 3 mesos. Vostès mateixos. Si juguen deixar a les fosques la ciutat. Són claríssims. O sigui, nosaltres tenim la paella pel mànec i, per tant, si vostès s'atreveixen, assumeixin les conseqüències. Més xantatges d'aquests. Per exemple, els famosos regidors, els 18 regidors que compren l'any 36, que els compra directament el Rafael Bales. És molt divertit veure l'informe Rodríguez Conde, perquè només hi ha, em sembla que són 3 que reconeixen que sí, ho han cobrat. Els altres no poden demostrar enriquiments. És a dir, el fulanito de tal que guanyava 1.000 pesos no va poder explicar d'on li havien sortit 150.000 pesos que tenien un compte. Un altre no va poder justificar com s'havia comprat una casa, que no sé. L'altre, com havia comprat uns bons. Tothom havia tingut un enriquiment per sobre de 100.000 pesos de l'època. Pensin que 100.000 pesos del Buenos Aires del 36 serien avui uns 300.000 euros. Per tant, no eren uns suborns petitons. Més gros era segurament el que van rebre el BEAR, el Partit Radical i l'intendente Mariano de Bedia i Mitre. L'intendente, l'alcalde de Buenos Aires, és un càrrec nomenat per la presidència, no és electiu. Així com el Consejo Deliberante era electiu, el president, l'intendente, que era poder executiu i tenia poder sobre el consistori, és nomenat pel president. El Bedia ha passat a la història com, entre cometes, el gran reformador del Buenos Aires, el que fa l'avenida de Julio, l'amplia, la de Mayo, en fi, les grans obres del centre de l'Eixample de Buenos Aires. Aquest home és inculpat en aquest informe i no pot demostrar també un enriquiment notable. Ell parla d'herències, li demanen quines herències. Bueno, sí, una tia, què tia? Pues no apareix el nom de la tia ni res. És evident, no poden demostrar enriquiments. I el que és més gros, el Partit Radical del BEAR no pot explicar com ha construït la Casa Radical en la calle Tucumán, o sigui, la seu del partit està en un carrer que es diu Tucumán, un gran... És una obra monumental i, curiosament, les hipoteques que han servit per construir són cancel·lades ràpidament, immediatament després de l'afer de l'any 36. Per tant, l'informe diu sembla que aquesta cancel·lació està directament vinculada al comportament del partit en aquesta cosa. La companyia té molts procediments també, jo diria, per no declarar beneficis fins i tot davant dels accionistes i per beneficiar-se fiscalment. Per exemple, hi ha coses tan descarades com la següent. Quan es passa de CADE a CADE,
Per tant, és una nova societat que incrementa el patrimoni. Això hauria de tenir una fiscalitat enorme, perquè és una companyia, en aquell moment sembla que són 200 milions de pisos. És a dir, només que li posin un 0,1 han de pagar moltíssim. Curiosament, 2 mesos després, el Ministeri d'Hisenda treu una regulació que diu: de cara a la fiscalitat de l'any 37, el següent, les empreses estrangeres que s'hagin naturalitzat com argentines estaran exemptes d'impostos. Aquestes empreses només hi ha una, que és la CADE, és a dir, hi ha un decret ex professo perquè no paguin impostos. Això amb tot el descaro. Això també ho fan aquí a Espanya, amb la CADE, decrets ad hoc per no pagar impostos. Hi ha altres coses que s'expliquen poc. Per exemple, els accionistes, quan la companyia creix molt, i clar, hi han d'ampliar el capital, tenen por que els hi entri gent que no els hi agrada. Llavors creen 2 tipus d'accions. Hi ha unes accions que donen dret a vot a les assemblees i unes altres accions que no donen dret a vot. I per tant, el holding de la Sofina tenen, per exemple, el 20% de les accions, però el 75% dels vots. I per tant, controlen totes les assemblees només amb el 20% de les accions. Això és una fórmula que sembla bastant corrent ja dels holdings, que ells utilitzen a fons i a més ho tenen ocultat. Això no es diu públicament. Anem a parlar una mica dels corruptes. El que evidencia la meva investigació són les males pràctiques que existeixen a l'administració pública municipal i estatal. El descontrol que hi ha en els serveis públics. Jo em faig la pregunta si és una renúncia o una impotència o és les dues coses. És a dir, no fiscalitzen perquè no tenen capacitat de fer-ho i les companyies són tan opaques que només els hi donen 3 papers i ja s'ho creuen, o és que ja de forma de favor ja no els hi demanen més papers. Jo crec que hi ha una mica de les dues coses. Per una banda hi ha un tracte de favor, però per altra banda la impunitat en la que treballen les companyies, per això no solament la CADE, això són totes les dels serveis públics, amb els tramvies passa el mateix, etcètera, amb el metro, és a dir, no donen comptes, teòricament han de pagar un impost municipal, però qui ho controla tot són les mateixes companyies i l'Ajuntament ho rep, és bastants diners, però igual hauria d'haver rebut el doble o el triple, no se sap, perquè no ho controlen, no saben quines són les inversions que fan en realitat la companyia i per tant la revalorització de les instal·lacions, no ho controlen. O el que passa amb els beneficis fiscals. És a dir, es beneficien també de males pràctiques, no solament de mala voluntat, sinó de mal funcionament. Evidentment, els polítics no fan res per remediar això. No posen remei. Per moltes denúncies que es fan, no hi ha manera. Per tant, els usuaris es troben amb una notable impotència. Hi ha quantitat de protestes de gent que diu, bueno, és que anem als jutjats i diguem-ne, a part que els advocats de la companyia són molt hàbils, retracen els processos, estan anys penjats i això, clar, arriba un moment que la gent es cansa. Per tant, funcionaris municipals, també polítics, evidentment. Hi ha un cas descarat, per exemple, el regidor Germinal Rodríguez, del Partido Socialista Independiente. Aquest és el regidor que fa l'any 33 un informe primer que descobreix totes les corrupteles de la CADE. Ho presenta a la seva comissió, ho aprova la comissió i quan va al plenari aquest home decideix retirar-ho i dir no, podíem fer una comissió d'arbitratge. Què passa d'aquí?
a l'home que ha fet la investigació ho retiren. Clar, interrogado convenientemente años después el Germinal Rodríguez, va confessar el següent. Diu, és que em va cridar el jefe del meu partit, del Partido Socialista Independiente, que era el ministre d'Hisenda, y le iba a decir textualmente, no me vais a joder a esta compañía, que tiene tan buenas relaciones con el gobierno, por lo tanto ya estáis parando el informe. Frase textual, no me vais a joder esta compañía. I per tant, el jefe del partit, ministre d'Hisenda, ordena allò, i per tant, l'informe desapareix. Evidentment, el Germinal Rodríguez rep diners que no pot justificar, però ha de fer aquest tipus de paper. També segurament cobren més diners altres, no sempre és fàcil de seguir. Hi ha diversos exministres que estan implicats, dos d'Hisenda, Alberto Huello i Federico Pinedo, que curiosament també seran advocats de la Chade. I fins i tot Carlos Saavedra Lamas, canciller i Premio Nobel de la Pau per haver posat la pau a la guerra del Chaco. Pues aquest home també implicat fins aquí amb els negocis de la Chade i surt com un dels processables. Presidents. El presidente Justo, un general bastant corrupte, en tota l'afer del 36 actua de la negociació d'una forma molt hàbil. Aquest el subornaven d'una forma molt divertida, com van explicar. Diu, era el sistema de la cartera. Diu, l'anava a visitar al seu despatx un dels dirigents de la companyia, diu, i es deixava abandonada una cartera. Curiosament, una cartera plena de diners. Si no el cridaven perquè recollís la cartera, senyal de que aquells diners eren acceptats. El procediment típic era el de la cartera. L'Alvear, el president Alvear, que està implicat en l'afer del 36 i que la Chade li paga la campanya electoral de l'any 37, queda totalment desprestigiat per aquest afer. Notablement desprestigiat, i és una de les causes de la divisió del Partido Radical. Perón hem vist que el 45 ha salvat la companyia. Quan mesos després, a l'octubre, hi ha la famosa crisi d'octubre que cau Perón i està detingut i tot això, hi ha una famosa carta de Perón a Evita, des de la illa aquella de Martín García, em sembla que es diu, que li diu: si tienes problemas, el amigo Brosens te los solucionará porque es hombre de muchos recursos. El amigo Brosens és el director de la Chade. Mesos després, quan Perón es presenta a la campanya electoral del febrer del 46, jo tinc totes les pistes que verifiquen que la Chade li paga una bona part de la campanya electoral, per la via del Pepe Figuerola. El Pepe Figuerola que ha aparegut, en aquest moment, Pepe Figuerola, quan guanyi Perón, serà ministro de la presidencia del gobierno, y responsable del plan quinquenal. És el López Rodó del Perón. El Pepe Figuerola, a mi em va explicar el fill del tresorer de la Chade, que vaig parlar amb ell, diu, el meu pare, era un català que es deia Casabó, diu, el meu pare va treure de la caixa forta, diu, entre, no sé, diu, 50.000 o 100.000 dòlars, i una cartera, i ho va donar al Pepe Figuerola. I el Pepe Figuerola ho va donar al comandante Domingo Mercante, que era el braç dret de Perón. Fins i tot els peronistes, quan parlen d'aquesta campanya, el cap de la campanya peronista, qui ho explica, diu, sí, bueno, se ha dicho, dice, bueno, es posible que vinieran ayudas, sí, pero seguramente de los accionistas extranjeros de la Chade. O
no els argentins, els estrangers. Com si que fossin els accionistes estrangers volia dir que era més acceptable que si fossin els argentins. És evident això. Hi ha una preciosa carta de Cambó, ja en època peronista, a Ventosa, dient-li el següent. En aquest govern només tenim 2 amics. Diu, bueno, primer el matrimoni, diu, però sobretot ella, amb la qual el Brossens ha establert una complicitat enorme, això ja ho sap tothom, però això ho té molt controlat el Brossens. Diu, l'altre és aquell català que havia treballat amb l'UNOS al Ministeri de Fomento, el Figuerola, diu, aquest ara és el nostre home, diu, fins i tot se sent membre de la Lliga. És tal, diguem-ne, l'actitud que té Cambó de que aquest govern peronista pot ser el gran protector de la companyia, que s'atreveix a fer una cosa que jo crec que és inaudita. En una carta, que és de setembre del 46, del 23 de setembre del 46, en el Ventosa li explica que està intentant convèncer els directius de la Chade que traslladin al govern Perón un text perquè faci una declaració sobre la corrupció. Que aquesta declaració podia ser la següent. I la posa textualment, la posa en castellà, perquè quedi clar, la carta és en català, però la declaració ja. Diu el seu, la llegiré y amb això acabo. Si bien no hay pruebas plenas en comprobación de los hechos, es una carta que parla de la corrupció de les companyies, en que pretende bajarse el decreto de nulidad de nuestra concesión, no puede negarse que moralmente el ánimo se inclina a creer que alguno de los supuestos hechos tuvo un fondo de realidad. És a dir, acceptem que hem fet corrupció. Pero nadie puede negar que en aquellos tiempos ominosos que procedieron a la Revolución Purificadora del año 43, era tan habitual y corriente el peculado en la tramitación de los asuntos públicos que aún los derechos e intereses más legítimos y puros que pudieran alegar ciudadanos y compañías nacionales y extranjeras no tenían ninguna garantía de ser atendidos y respetados sin acudir a procedimientos de corrupción. Y el abuso llegó a tales extremos que si la sospecha de haber intervenido corrupción debiera implicar la nulidad de los derechos creados en función de decisiones del poder, serían en tal número las nulidades que deberían proclamarse que ello crearía un estado de anarquía en el interior del país y ocasionaría a la Argentina un tan grande desprestigio en el extranjero que ningún gobierno consciente de sus responsabilidades y amante de su patria se atreverá a entrar por este camino. Pretendre que el govern Perón assumís una declaració com aquesta és inaudit, encara que sigui veritat, però clar, és a dir, és d'una ingenuïtat i després, clar, és aquesta explicació tan típica, diu, tothom era corrupte, havíem de tots entrar al mateix temps, clar, això ja no es pot aturar, si ara venen a anul·lar a tots aquells que han corregut tot això, serà el caos això, per tant, cal tolerar-lo com el mal menor. Acabo de seguida. Quan hi ha conflicte, què passa? Quan hi ha conflicte, a vegades es creen comissions investigadores, organismes arbitrals, i tots, en aquest cas d'aquesta investigació meva sobre la Chade, són totalment inoperants. I he parlat abans del Germinal Rodríguez, fa una investigació, s'atura. A l'any 41 hi ha una comissió parlamentària
que investiga també la Txade, perquè resulta que hi ha 3 diputats del Congrés que són uns dels 3 antics regidors subornats al 36. I hi ha una denúncia contra aquests. Hi ha una comissió parlamentària presidida per un historiador molt prestigiós, Emilio Ravignani, a la Universitat de Buenos Aires, a l'Institut d'Història es diu Instituto Emilio Ravignani. Doncs aquesta comissió, Ravignani és del Partit Radical i molt amic del Bear, aquesta comissió de carpetazo diu que no hi ha nada, és a dir, es nega a investigar les irregularitats. Ho tapa tot. L'any 1935, una mica abans, en un moment de conflicte, després del Germinal Rodríguez, es crea una comissió arbitral que diuen, 3 acadèmics, el degà de la Facultat d'Econòmiques, el degà de la Facultat de Dret i el degà d'Enginyers, que facin d'àrbits entre la companyia i la municipalitat. Fallen a favor de la companyia, tots 3. Curiosament, després tots fan d'advocats i tècnics assessors de la companyia. Abans hi ha hagut una altra companyia, també amb altra comissió, amb representants municipals de l'empresa independents. Sempre passa el mateix. Comissions investigadores investiguen molt i després el seu resultat desapareix. Quan hi ha problemes, quan en el Consejo Deliberante, per exemple, els socialistes aconsegueixen treure endavant alguna votació contra la Txade, l'intendente Bedia la veta. Té capacitat de veto suspensorio. El Bedia veta 3 resolucions contra la Txade. I després, si no, si és una comissió governamental, el govern, com va fer el govern Farrell, pot clarament dissoldre'l. Evidentment, el conflicte arriba al carrer. Es fan denúncies públiques, hi ha manifestacions, hi ha això. I hi ha gent que ho denuncia. Hi ha gent molt meritòria, que es passen anys denunciar-ho. Gent del grup Forja, que són uns joves nacionalistes sorgits del Partit Radical, com per exemple un que es diu Jorge del Río. O els 3 membres de la comissió Rodríguez Conte, un d'ells Juan Sábato, un dels Sábatos, el tiet del famós escriptor, un enginyer, que aquests en la premsa denuncien tot el que està passant, o un altre advocat que es diu Juan Pablo Oliver, escriptors com José Luis Torres, etc. Ja poden escriure, és igual, ja poden explicar amb pèls i senyals el que sigui. A la premsa surt tot, o gairebé tot. Tenen comprats els diaris, estan infiltrats diaris importants, això apareix en la premsa d'esquerra, per exemple, un diari que es diu La Vanguardia, que és molt d'esquerres, no té res a veure La Vanguardia d'aquí, que és més o menys filosocialista. Aquestes coses surten a les revistes de les societats de fomento, surten les denúncies, però són imperatives. Quan van als jutjats també no aconsegueixen res. Els advocats de la Txade són molt més hàbils i retarden els casos. Resultat. A l'Argentina, al final, no sé si això continua, em temo que així, no hi ha un autèntic combat contra la corrupció. Ni es prenen mesures administratives, les poques són totalment eficaces, no hi ha voluntat política de lluitar contra elles. La lentitud judicial i després a la que estan implicats polítics, uns acaben tapant-se als altres. La Txade paga, suborna a tota mena de polítics. Fins i tot té infiltrats en el Partit Socialista. Hi ha un sector socialista que està subvencionat per la Txade. Tenen gent en les 2 ales del Partit Radical, en la Concordancia i dins del peronisme. Se'n salven molt pocs. És tan poderosa i també hi ha tal cultura en allà que podríem dir difícilment això és salvable. En fi, em sembla que hem allargat molt en aquesta exposició i ara estic a la vostra disposició per qualsevol tipus de pregunta.
Bé, suposo que ja heu entès per què vaig reobrir el cicle de la corrupció, no? Això s'havia d'explicar. Jo he anat somrient al llarg de la conferència per no plorar, però bueno, això és un altre tema. És espectacular el que el Borja ha trobat, perquè tot això que ho ha explicat així, com si expliqués una historieta, en el llibre està documentat i provat i citant les fonts, etc com a historiador que és. Ho dic perquè ha dit moltes coses així molt ràpidament, però és pedra picada. Ara tenim una estona, un quart d'hora, per fer alguna pregunta, si ha quedat alguna cosa. Un moment que passarem al micro perquè això es grava, un segon. Com sempre us agrairia que fossin preguntes, no tesis doctorals, perquè tingui més temps la gent que vulgui parlar a parlar. Vosaltres mateixos, bé, passeu el micro, perquè... Està obert? Sí. La pregunta és sobre aquestes societats que es van fent, aquest ball de societats. Aquestes societats les tenien preparades o ja en aquell moment les fan i llavors dic, es fan en hòmens de palla o en hòmens directament del Consell? Aquesta és la pregunta. I l'altra, tots sabem que Argentina i Xile era bastant una mica, aquells anys es permetia fer qualsevol negoci d'una manera bastant lliure, ho sé, per família i per tot, vull dir que no hi havia problemes burocràtics, era tot molt... Vaig contestant o si més preguntes i contesto totes? Potser dos o tres, no? Sí. Bona nit. Donar-li les gràcies al professor Riquer per la seva dissertació, que ha estat molt interessant, tinc el llibre a casa en cua. Preguntar-li si va haver friccions entre els dos financiers... Està obert el botó? El micro, potser. Està encès? Fer-li la pregunta si va haver xoc entre els dos finançadors de l'aixecament militar a Espanya, el Juan March i el Cambó, envers la Barcelona Traction, que després va tenir la seva retribució Juan March pel seu finançament. Una tercera pregunta i que contesti el conferenciant. Alguna més? Alguna pregunta més? Allà a fons. Bona nit. Al principi vostè ha parlat de Rathenau l'any 19, al començament de la Txade. És el mateix Rathenau que va ser cap de govern o ministre a l'entreguerra i que va morir assassinat? És el mateix senyor? És el mateix. Vale, gràcies. Bé, sí. Companyies, en alguns casos creen de noves i en altres casos aprofiten, per exemple, la Txade es crea de nou a l'any 20 i per convertir en espanyol a l'ACATE. L'ACADE, Argentina, ja existia. Era una societat petita, auxiliar, que ja tenien allà. Què fan? Era una companyia que tenia, no sé, un capital social de 5 milions. De cop i volta li posen 200 milions. Clar, evidentment canvien la direcció i tot això, però aprofiten, en alguns casos, aprofiten antigues societats subsidiàries d'ells, si els hi va bé, en altres creen de noves. Les Ovalles del Panamà se l'inventen de nou. Estan dubtant molt si anar a Panamà o anar als Estats Units, però als Estats Units, tot i que van a aquell paradís fiscal que es conec i tot, han de pagar bastant. En canvi a Panamà ja diuen, no, és que a Panamà farem... Panamà, com Luxemburg, tenen totes les facilitats. També quan van a Luxemburg, diu, el govern de Luxemburg ens dona totes les facilitats i a més ens cobraran molt poc. Però clar, diuen, Luxemburg els alemanys entraran també com han entrat a Bèlgica, per tant, no és cap garantia. Panamà sí que està més lluny. I Panamà, van a Panamà perquè la proposta primera d'anar als Estats Units diu, ui, aquí ens fiscalitzaran més i a Panamà ens deixaran fer tot el que vulguem. Llavors, depenent, clar, quan la companyia l'engreixen amb diners, llavors ja posen la seva gent. Quan és petita pot haver gent de palla. Llavors, és curiós el funcionament aquest de la Txade, la CADE i la Sofina. A la CADE argentina posen molts argentins per fer veure que és una cosa. Però el comitè directiu
Són el Cambó, el Heinemann, el Ventosa. El president del Consejo d'Administració és el Carlos Meyer Pellegrini, que és un argentí, i després ja estarà ple d'argentins, però l'executiu, els que manen de veritat, són els mateixos de la Chade. Llavors, clar, homes de palla quan són necessaris. Quan les decisions són importants es fiquen ells perquè no refien de ningú. I respecte d'això és evidentment, clar, la batalla Marc Barcelona Traction, Cambó, el Cambó i el Marc ja se les tenien des de l'any 20. Des de quan Cambó va ser ministre d'Hisenda, el 22, intenta perseguir a Juan Marc, perquè com tothom sabia, era el gran contrabandista de tabac d'Espanya. Llavors Cambó es troba que pràcticament tota la Guàrdia Civil i els carabiners estan subornats pel Marc. I per tant el tabac entra per tot arreu. Intenta fer una reforma seriosa, etc. No ho aconsegueix. A part que el Cambó dura només 8 mesos, però aquí ja guanya la batalla Marc. I des de llavors el Marc li agafa un odi notable en Cambó. I, clar, durant la Guerra Civil, què passa? Clar, el Marc, l'any 36 és de molt a l'home més ric d'Espanya i és el que pot donar més suport a Franco. L'ajut econòmic que arriba a donar el Marc al Franco ara ha estat calculat amb aquest... Hi ha un llibre excel·lent que es diu Juan Marc, de Mercedes Cabrera, l'exministra d'Educació, que és historiadora. És de molt la millor biografia perquè ha utilitzat moltes fonts britàniques, que és on tenia els diners en Marc. El Marc dona per no recuperar a Franco a prop de $500.000 de lliures esterlines de l'època, que era una brutalitat. I li dona crèdits per 2,5 milions de lliures esterlines. És a dir, el Marc té un banc a Londres, un banc que té una quantitat d'or que després, durant la Segona Guerra Mundial, podrà fer emprèstits al govern britànic. El del Marc és increïble. Per tant, el poder de Marc, quan va per la Barcelona Traction, és que, per altra banda, té el suport absolut de Franco perquè ha estat el seu banquer. El Cambó ha donat diners, però és misèria. I a sobre el Cambó és catalanista i es vol ficar en política. I el Marc vol fer negocis només, no es fica en política. Només vol fer negocis. Per tant, els Suances i a més hi ha una cosa, jo el reprodueixo aquí, hi ha un preciós informe. A totes aquestes batalles, el Marc es fa fer un informe polític que envia als Suances perquè llegeixi Marc, explicant la història de la Chade com la història d'una conspiració de l'oligarquia catalanista per hacerse con el control d'Espanya. És un pamflet que, clar, primer és l'oligarquia catalanista i aquests s'han aliat amb jueus com el Heinemann. Per tant, és la conspiració catalanista jueva, ja és per fer, i sobre maçons. És a dir, clar, això en el llenguatge franquista de l'any 46 va de perles. És un informe, jo el reprodueixo, és un informe increïble, aparegut en els papers dels Suances. L'informe redactat per la gent de Marc. És d'una perversitat absoluta. I clar, Àngels Castilla, per això al Marc li regalen de facto la Barcelona Traction, la compra per 4 peles. És el pagament del suport a la guerra. I després encara hi ha una història millor, que això no s'explica gaire. Quan es constitueix finalment la FECSA, clar, com societat nova, al constituir-se amb un notable capital, hauria d'haver pagat molts impostos. No els paga. Què fa? No ho saps. Estava pensant per què em sona, però no digues. La Fundació Juan Marc pacta
que el que havia de pagar d'impostos ho farà amb una fundació que es dedicarà a coses culturals. Clar, però és una fundació que continua controlant ell. Continua controlant el Marc, però diguem, no tot, però gran part del que havia de pagar va a la Fundació Marc. Es crea per evadir impostos. Jo només sabia la batalla amb Lehner. Què? Jo sabia la batalla amb Lehner, que també la va guanyar. També. El Marc va guanyar inclús batalles amb empreses públiques nacionals com Lehner. El Marc tenia la FEXA i tenia la distribució, Lehner tenia la producció dels rius d'això, el Marc volia posar el preu, el Muñoz Oms, que llavors era el director, no volia afluixar, va fer una proposta de vendre l'electricitat del Noguera Ribagorçana a la Fiat, que passava per tot França per vendre-la a Itàlia, per no vendre-li al Marc. Llavors el Franco els va cridar en el Muñoz Oms i va dir: es que usted, don Victoriano, a veces es un poco dictador, I es va acabar, se'n va anar fora, va anar de delegat del Ministeri d'Obres Públiques a Tarragona i el Marc es va quedar amb la producció elèctrica al preu que va voler. Vull dir que inclús amb guerres a dintre del propi franquisme el tio tenia... Bé, agrair-li una vegada més al professor Riquer aquesta conferència. Suposo que alguns us haurà agafat ganes de mirar-vos el llibre, que us recomano vivament, que val la pena. Anunciar que el pròxim acte de la secció Economia canviem de cicle, iniciarem un cicle el dia 9 sobre economia i sanitat. Aquesta primera conferència vindrà el director general de l'ICS i vindrà el Juli de Nadal, que és autor d'un llibre sobre els 30 anys de la llei de sanitat, que com sabeu va fer el ministre Lluc, i a partir d'aquí farem 2 o 3 conferències més sobre economia i sanitat. Res més, moltes gràcies a tots i fins a la propera.